són projectes que, insisteixo, quedaran, que deixen empremta, que generen identitat, que generen cohesió i comunitat i que, a més, ho fem conjuntament, colze a colze. Entitats, veïns, ajuntament, les diferents persones que estan treballant a peu de barri i, per tant, aquest és l'objectiu del pla, no? Un pla que corregeix injustícies, que posa en el centre la paraula justícia social i justícia urbana, que tanta falta feia en aquests territoris i que comença un camí que no té volta enrere, que d'una vegada per totes, el Besòs, els territoris del Besòs, territoris com Nou Barris, tinguin allò que sempre s'han merescut i que es mereixen.